ens trobem a les portes de l'antiga ciutat romana Barquino, concretament a l'actual plaça de la Catedral de Barcelona. Aquí a la meva dreta podem veure restes de l'antiga muralla i també un trosset del que queda del que abans era un aqueducte que es bifurcava i conduïa a Collserola i al Besòs. I aquí darrere meu veiem dues torres que constituïen part d'una de les entrades més importants a la ciutat romana. I ara seguirem per aquest carrer, que és el carrer del Bisbe, i com podeu veure fa una miqueta de pujada. I això era perquè la ciutat, Barquino, estava construïda a sobre d'un turó, que era el turó Montave. Aquest carrer pel que estem passant era un dels dos carrers principals de la ciutat, perquè totes les ciutats romanes tenen dos carrers principals, i aquest n'era el més llarg. I aquí, a l'esquerra, podem veure la Catedral de Barcelona, d'estil gòtic. I si seguim pel carrer del Bisbe, us ensenyaré una placa que està aquí dalt a la paret, que indica el sentit en què havien de passar els carros de cavalls quan circulaven per aquest carrer. I ara girarem a la dreta per endinsar-nos en una part que ja no està planificada pels romans, sinó que va estar planificada en l'època medieval de la ciutat de Barcelona. Aquest carrer és el carrer de Montjuïc del Bisbe. I com podem comprovar, aquí la cosa ja s'estreteix i també es torna més recargolat i irregular. I al final d'aquest carrer arribarem a un lloc màgic del centre de Barcelona. Una plaça amb molt d'encant. És la plaça Sant Felip Neri. I ara sí, ens trobem a l'entrada de la plaça Sant Felip Neri i, com podem veure, és una plaça preciosa. Era un antic cementiri medieval i en l'època de la guerra aquí va caure una bomba i com podem veure a la paret de l'església hi ha restes de metralla de la guerra civil. Però aquesta plaça no només és molt reconeguda per la seva història, sinó que té tant d'encant que ve gent d'arreu del món. Fins i tot un grup americà anomenat Evanescence va rodar aquí un dels seus videoclips més importants, My Immortal. Tanmateix, darrere meu podem veure el Museu del Calçat. Era la seu del Gremi de Sabaters de Barcelona.